Era una reivindicació que des de feia anys reclamaven diversos grups polítics, organitzacions i historiadors de Sant Cugat. Finalment, el ple de l'Ajuntament ha aprovat la retirada de tres noms de carrers de la ciutat que encara estaven dedicats a franquistes. La proposta de la Comissió Tècnica del Nomenclàtor ha estat canviar el nom del carrer del doctor Modrego i l'avinguda d'Antoni Griera de les Planes i eliminar la denominació de plaça del doctor Villa a un espai que en realitat és un encreuament de carrers que no necessita cap nom. El carrer del doctor Modrego estava dedicat a l'arcabisbe de Barcelona, que va visitar les Planes als anys 60 i que també va ser procurador de les Cortes Espanyoles a les 8 primeres legislatures a la dictadura franquista. Aquest carrer passarà a denominar-se carrer de Vicenta Moreno a proposta de l'Associació dels Veïns de les Planes. Una persona que va servir d'anexa per aquest barri, ja que el seu bar era el punt de trobada per a molts veïns. Fins i tot va exercir de centraleta telefònica i feia d'anexa del poble amb el metge, la infermera i el mossèn de les Planes. Per la seva part, l'avinguda d'Antoni Griera estava dedicada al primer ecònom de la parròquia de Sant Pere d'Octavià després de la Guerra Civil, que va passar aquest conflicte a Burgos en cercles propers al dictador. Aquesta avinguda passarà ara a denominar-se carrer Maragola, agafant el nom d'un turó de la Serra de Collserola ubicat a la intersecció entre els termes municipals de Cerdanyola, Sant Cugat i Barcelona. La plaça del doctor Villa, que deixarà de ser plaça, estava dedicada al segon alcalde franquista de Sant Cugat, que va dimitir el 1947, acusat d'extraperlista, i va ser nomenat jutge de pau a Sant Cugat el 1973. Aquests canvis al nomenclàtor no són els únics que es van aprovar en aquest ple, que també va decidir incorporar els noms de diverses dones, com ara Montserrat Abelló o Clara Campoamor, per batejar carrers que fins ara portaven noms duplicats. La proposta de la Comissió Tècnica del Nomenclàtor va tenir el vot favorable de tots els grups, menys de Ciutadans, que es va abstenir, i del PP, que hi va votar en contra. Tots i els canvis, encara queden noms franquistes als carrers de la ciutat. L'historiador José Fernando Mota, que des de fa anys denuncia les restes de la dictadura al nomenclàtor de la ciutat, va publicar a les xarxes a través del seu compte de Twitter Història Sant Cugat que encara resten carrers dedicats a alcaldes franquistes. Un d'ells és el carrer de Pau Muñoz, que va ser fundador d'Unió Democràtica de Catalunya i membre destacat d'aquest partit a nivell català durant la República, però que es va passar al bàndol franquista durant la guerra i va combatre les files de l'exèrcit de Franco. Després de la guerra seria alcalde de Sant Cugat del 1947 al 1949.